Brussel·les, bona tarda Catalunya, bona tarda Europa. Moltíssimes gràcies dels esforços que heu fet i que esteu fent per portar-nos el vostre escalf a tot el govern, enviar des del cor d'Europa l'escalf als que encara estan a la presó, el vicepresident Junqueras, el conseller Forn, en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, perquè ho vegi tot el món, que des d'aquí, encara que sigui a 1.200 o 1.300 o 1.400 quilòmetres de distància, el vostre crit se sent a dintre de cada un de nosaltres. I això ens va bé, ens va molt bé i us ho vull agrair en nom de tot el govern. Deixeu-me que agraeixi també l'esforç dels organitzadors, perquè no ho heu tingut fàcil i us vull agrair enormement els esforços. Je veux remercier aussi la police de la Belgique et la police de Bruxelles pour son collaboration, pour sa professionnalité, pour cette démonstration de que veut dire aujourd'hui une police démocratique. Merci. Merci a tous. Avui, amigues i amics, avui també esteu escrivint una altra pàgina a la història d'Europa. Una pàgina preciosa, maquíssima. Una pàgina d'aquelles que quan la mirem, no només nosaltres, quan es miri des de qualsevol punt d'Europa, agradarà i s'hi reconeixerà qualsevol demòcrata, qualsevol persona decent, comparteixi o no la idea de la independència, però que sens dubte uneix a la seva solidaritat, al seu esforç i al seu compromís a construir una Europa millor. I avui, la Catalunya dels 11 de setembre, la Catalunya que es dona les mans, que es mobilitza, que fa coreografies gegantines, la Catalunya de l'1 d'octubre, defensant les urnes com hem vist en aquest vídeo, la Catalunya de la gent que fa aquella cadena anònima de suport a les urnes, guanyant espais de democràcia als qui la volen recloure i retallar, la Catalunya que surt a il·luminar els carrers de Barcelona per demanar llibertat, la que es vesteix de groc, pacífic, la Catalunya que heu recorregut mitja Europa per venir a Brussel·les a donar escalf al govern a l'exili i a reclamar la llibertat dels presos polítics. Aquesta Catalunya és la millor cara d'Europa. De l'Europa que volem, perquè la volem compromesa amb els valors de la pau i de la no violència, del civisme, del respecte i de la dignitat indignada quan es trepitgen els drets fonamentals dels seus ciutadans. Tant se val si són catalans o d'un altre lloc. Els drets fonamentals no tenen fronteres. Els drets fonamentals s'han de defensar tant se val si els defensa un independentista o un que no n'és d'independentista, perquè han de valdre per tothom. I cada vegada que algú fa servir dues vares de mesurar, i és molt a prop aquest que fa servir dues vares de mesurar d'aquest espai, són molt a prop d'aquí, cada vegada que fan servir dues vares de mesurar, no està respectant els valors fonamentals de la nostra estimada Europa. Volem una Europa de ciutadans lliures, que sigui model i exemple al món pel respecte coratjós de les llibertats i la democràcia, que no hagi de passar vergonya quan països on no hi ha democràcia venen a Europa a preguntar i aleshores això que feu en Catalunya a partir d'ara són les regles del joc per tot el món? Per tant, també podrem trepitjar nosaltres els drets fonamentals dels nostres ciutadans i aquesta vegada Europa ja no ens dirà res? És això? Doncs no. Nosaltres volem una Europa que escolti els seus propis ciutadans, a més d'escoltar els estats. És clar que ha d'escoltar els seus estats, però no només. Ha d'escoltar també els seus ciutadans. I una Europa que no tingui por de dir-li a un dels seus membres, quan no respecta els drets bàsics, això que li estem dient avui, vosaltres, nosaltres, i que li direm el dia 21. Així no! Així no! L'Europa que estem ajudant a construir des de Catalunya, creieu-me que s'assembla molt a l'Europa
que s'està ajudant a construir en altres indrets del continent. Ho hem vist una mostra avui aquí, des d'Estònia, des d'Eslovènia, des de Gal·les, des de Bèlgica, des de Flandes, des de qualsevol lloc d'Europa. Hi ha una Europa en construcció que s'assembla molt a l'Europa que els catalans estem construint des de la nostra mobilització i el compromís amb la pau i la no violència. És aquesta, més democràcia, més participació, més respecte per les minories i per la diversitat i menys, molts menys interessos de grups i sectors econòmics lligats als interessos d'alguns determinats governants que no es caracteritzen, per cert, per la seva honestedat. Per això diem, amb tota la nostra humilitat, però també amb tota la nostra ambició, que des d'aquesta Catalunya mobilitzada per la llibertat i per la pau, volem i podem construir oportunitats de reforma i de progrés europeus i que quan milions de persones ens manifestem reiteradament tants anys, una vegada darrere l'altra, de forma tan pacífica i organitzada, això ha d'enorgullir Europa. Això és motiu d'orgull d'Europa, perquè és la manera com cal transformar les coses amb la gent, amb el compromís persistint. Però quan el president de les organitzacions civils, els presidents de l'Assemblea i de l'Òmnium, organitzacions responsables d'aquestes grans mobilitzacions, són tancats a la presó, quan el govern legítim és empresonat i exiliat i l'Europa oficial es dedica a animar Rajoy en la seva repressió, aleshores és quan passen coses meravelloses com la d'avui, que en lloc d'allunyar-nos d'Europa ens empeny a apropar-nos encara més, a venir a Brussel·les i a fer sentir la nostra veu pacífica però ferma de llibertat, democràcia, respecte i dignitat. Et je veux adresser un message à M. Juncker, à tous ces amis de M. Rajoy. Écoutez bien, est-ce que vous avez vu dans aucun endroit du monde une démonstration comme celle-ci pour soutenir des criminels? Non. Donc la prochaine fois que vous vous entretenez avec M. Rajoy, vous pouvez lui demander pourquoi vous qualifiez, poursuivez les gouvernements catalans comme s'il s'agissait de criminels et par contre, il y a une population qui s'est mobilisée jusqu'à côté de mon bureau pour dire que je veux le soutien. Pourquoi? Donc parce que peut-être nous ne sommes pas des criminels. Peut-être nous sommes des démocrates. Et donc, il y a une opportunité pour l'Europe avec ce qui se passe en Catalogne. Et il faut attendre le 21 décembre. Et après, on va commencer par le 22. Merci, moltes gràcies. Visca Catalunya lliure!